entra a un soterrani on estan els cotxes aparcats a fer unes investigacions. I per poder veure's allí es posa una llanterna d'aquestes que porten els que van a veure les coves i tot això. I per saber com tot això funcionava, jo anava per la caseta esta del camp on vos dic que escrivia, en la llanterna i mirant a veure què se veuria i què no se veuria, perquè realment aquesta novel·la està escrita tal com passa, vull dir, conforme anava avançant la investigació Miquel, era conforme jo anava esbrinant tot el que passava. O sigui, que dirien que està escrita, no en temps real, però que sí que està escrita cronològicament tal com passa, crec que és una setmana o 8 dies o una cosa així, i jo anava en Miquel dia a dia. O sigui, que sí. En el quadern d'Àngela, quan Àngela escriu contes, vol dir que tu també escrivies contes de pequeña o per què? Pequeña, sí. Bé, sí i sí i no i sí. Àngela és un amant de les paraules, en això sí que podríem dir que en l'ànima d'Àngela està la meua també, perquè ella li agrada escriure, li diuen que ho fa bé i per això decideix provar, fer provatures en les històries que escriu. I jo també escrivia contes, no tan joveneta com Àngela, no en 11 o 12 anys com ella, però sí que m'agradava escriure. Vaig començar escrivint diaris, no sé si això encara s'estila, alguna pot ser n'escriga, perquè com ara està el Twitter i tot això, que és molt més ràpid, és més difícil seure davant d'una fulla i reflexionar. Però jo això ho feia, no penseu que feia reflexions filosòfiques, vull dir, les meves reflexions i el meu intent quan jo escrivia el meu diari en l'edat que vosaltres teniu ara, era deixar constància de totes les injustícies que els meus pares cometien amb mi, per a no oblidar-ho i quan jo tinguera fills que tingueren l'edat que jo tenia, no cometre els mateixos errors. O sigui, que això era el meu objectiu inicial en l'escriptura, era aquesta constància. Més preguntes? Ai, vale. Jo volia preguntar-te si en algun moment durant l'elaboració d'alguna novel·la t'has desanimat i t'has plantejat la teua carrera o la teua professió. Bé, la veritat és que bueno, escriure és la meva professió encara que no el meu treball, no sé exactament, o la meva vocació, jo no visc de l'escriptura. Però evidentment quan escrius i mentre escrius els llibres passes per moments emocionals diferents. N'hi ha dies que acabes, has escrit un capítol i eres la persona més feliç del món i l'eufòria t'omple perquè penses que ho has aconseguit, que has sabut explicar el que volies, que això va, que això va, que això va. I l'endemà ho tornes a llegir i dius, pues no va. No està bé, encara no ho he aconseguit. Vull dir que sí que passes moments en què puges i baixes, però són unes pujades i baixades relatives. Bueno, la veritat és que el sentiment en el moment és fort, vull dir, escriure crea emocions, igual que espere que llegir també en crea, vull dir, jo m'emocione quan escric, no vol dir que plore, encara que plore de vegades, però vull dir en això que escric des de dins, no? En el cor i en l'ànima i en tot, perquè vull explicar allò que explique. I sí que n'hi ha moments en què dubtes de si estaràs expressant allò que volies expressar o si has arribat a aconseguir o si això funciona, si ahir de repente el lector dirà ai, no va... Però no com per a dubtar de dir no continue. Això no me passa afortunadament. Per darrere n'hi havia algú que volia també. Sí, està anant per ordre. Vale. Hola Raquel, sóc Anna de l'Institut Ben Lliure. Sobre les ratlles de la vida, la crítica diu que és una novel·la tendra i amb uns tocs de maldat interessants. Per què creus que s'han destacat aquests aspectes? Tendre i, perdona, que no t'he sentit bé. Tendre i amb uns tocs de maldat. Ah. Sí, bueno, això ho va dir sobretot a la presentació del premi una escritora que li diuen
Núria Cadenes, i crec que el dels tocs de maldat ella ho associava sobretot a un personatge que n'hi ha ahí, i una història, la història dels bessons. I pues, bueno, pense que diríem que és l'únic personatge, bueno, n'hi ha algun més, que diríem que només se li veu més les coses roïnes que les bones, no? Però en realitat tots els personatges de la novel·la, de les ratlles de la vida, són un poc com tots, que tenen les dues cares, no? Tots tenim coses que bones i coses no tan bones, i sempre estem un poc en eixa lluita de fer les coses millor o saber actuar millor en els altres o no deixar-nos dur per determinats sentiments. I bueno, crec que cadascú destaca en una novel·la pues, les coses, suposa que més li han arribat, i ella pues, crec que li van arribar pues, aquestes dues. La tendresa que crec que existeix i la maldat de... Com li diuen? Ahí està. És que ara me'n recordo com li diuen, que fort, eh? Però sí que ho sap Sílvia. A la personatge esta dels bessons. Gemma. Heu vist? Els lectors me salven. Hola, jo sóc Judit Amigo, de l'Illes Benlliure, i volia saber si ja des de xicoteta tenies pensat ser escriptora. Bueno, pues... Des de xicoteta el que m'agradava amb passió i continua agradant més, llegir. Escriure pues, va ser un poquet més quan tenia, ja dic, la vostra edat. A partir dels 14, dels 15 anys o per ahir, sigui quan vaig començar a escriure un diari i en algun moment pues, a escriure alguna petita pues, descripció o narrar alguna cosa. Vull dir, el diari pense que és una eina molt important quan algú vol escriure. De fet, haureu vist que el quadern d'Àngela és un diari que escriu la protagonista i ahir va entrenant-se, perquè quan escrius, moltes vegades, si vols explicar alguna cosa que t'ha passat, doncs ja fas un diàleg. No sé qui ha dit pam, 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 i jo li he respost que això. I quan ma mare ha dit tal, jo he dit... O sigui, vas construint una narració, encara que siga de les coses més simples que te puguen estar passant, que per a tu, evidentment, són molt importants en aquest moment. Escriure ja va ser pues, això, a partir dels 15, dels 16 anys, que sí que vaig començar a escriure ja contes, i en el meu poble pues, fèiem una revista literària i vaig començar a publicar algun conte allí i això. Però el que me ve d'antic és la passió per llegir. I crec que qualsevol persona que escriu, qualsevol escriptor, crec que en la única cosa que podríem estar tots és que escrivim de totes les parts del món, és que ens agrada llegir i ens apassiona llegir. Ui, en fulla i tot, a veurem. Hola, Raquel, soc Francesco de l'Institut Benlliure i tenint en compte que la presentació que vostè va fer sobre el quadern d'Àngela, la il·lustradora, Paula Pérez, va dibuixar molts arbres que per a vostè són molt importants, però cap caràcter oriental. Això vol dir que vostè deixa lliure albir a Paula Pérez a l'hora de lluitar o d'il·lustrar la seva novel·la, o més o menys vostè li diu allò que vol que s'il·lustri? Molt bé, molt interessant la pregunta. Bueno, pues ara vos ho explique. En este cas, vull dir, quan escrius un llibre i per fi, per la qüestió que siga o perquè a l'editorial li agrada, o en este cas perquè havia guanyat un premi, el Premi Vila de Paterna, i se decidís que el llibre es publica, l'autor té poc de poder, un poquiu però poquiu. En este cas, depèn de l'editorial i depèn de la importància de l'autor, evidentment. Pues un autor amb molt de nom, pues si no li agrada una portada, dirà això no ho vull i li faran cas perquè és un autor important. En el meu cas, no arriba ahir.
però en el quadern d'Àngela he de dir que sempre en l'editorial Tàndem, que és on han publicat els tres primers llibres, sempre m'han ensenyat les portades abans de treure el llibre i m'han preguntat la meva opinió. Quan jo vaig presentar el llibre allí i que havien de fer les il·lustracions, jo sí que li vaig dir a l'editora que m'agradaria que el llibre no fora una cara oriental o tal en la portada, perquè pense que això, tot i ser important, no és el que importa realment. Vull dir, la importància no és si el personatge ve de la Xina o ve d'on siga. L'importa totes les seues reflexions sobre la seva identitat, sobre on va, d'on ve, per què serà aixina, si serà aixana, aquesta ànsia que crec que se té a partir d'una edat de saber qui seràs, què faràs en la vida, què heretaràs, què passarà amb tu. No? I quan vaig veure les il·lustracions de Paula, la veritat és que me van agradar moltíssim, perquè me va semblar que l'arbre era molt representatiu i era una part important del llibre, tota la història de la garrofera, del que volia dir. I jo no coneixia a Paula P., que és el seu nom artístic, que vosaltres que viatgeu per internet i tot això, si busqueu la seva pàgina veureu que té coses precioses, perquè ha fet també coses d'animació, és una il·lustradora i un artista, la veritat que crec que està fent coses molt boniques, i me va agradar molt, molt, molt. I algunes presentacions de llibres que hem fet ha vingut ella a parlar també un poquet de com havia sigut el seu treball per a fer els dibuixos. I el que sí que hauràs observat és que encara que no n'hi ha realment res xinès en la portada, després totes les lletres capitulars sí que tenen un aire com les lletres dibuixades xineses, com l'escriptura xinesa que es feia amb pincell i tot això. I crec que ella va, no sé, que crec que va copsar l'ànima del llibre, no? I em va agradar molt com ho havia fet. Hola, soc Rebeca de Lies Benjure. En el llibre de Van Ploure Estreles, quan porta la carta de la seva àvia, què sentit té que li doni permís si porta la carta o si no la porta? Val. Bé, portar la carta és una prova, és una prova que el iaio li posa a Pau. Bueno, suposo que alguns heu llegit Van Ploure Estreles, altres no. En Van Ploure Estreles, Pau, que és el protagonista, té una germana malalta i ell decideix anar a buscar un remei per veure de poder guarir la malaltia de la seva germana. Vol trobar màgia per curar-la i decideix fer un viatge a la muntanya i vol pujar sol. Està en casa dels iaios i els iaios... La seva àvia té molt clar que sí que pot anar i fer aquest viatge tot sol per la muntanya, penseu que Pau té 11 anys, i el seu iaio no ho té tan clar i li passa una prova, que és anar a casa i en una capsa que n'hi ha trobar allò que és important. I entre les coses que hi busca és la carta. Evidentment, quan escrius, i a mi em va passar i en aquest capítol més, Pau està dient, i què serà? Quina serà la cosa que jo he de portar? I recorda tots els contes que tots hem llegit alguna vegada en les quals n'hi ha proves que els personatges han de passar i sempre saben precisament allò que han de fer i sempre el que fan resulta. I ell no sap què serà. Però, evidentment, com en totes les històries i com en la vida, quan has de triar d'entre moltes coses, en tries una. I precisament aquella és la que te portarà al següent pas. Per tant, diríem que n'hi ha trampa i no n'hi ha, perquè sempre tries alguna cosa i aquesta cosa te porta a un següent pas. En aquest cas, doncs, ell tria la carta i a partir d'ahir sap de la vida de la seva iaia, del seu coratge, i això l'empenta i li dona el permís del iaio per a poder fer el seu viatge.
Hola, soy Pablo Camarena, de Elies Benlliure, y me agradaría saber qué va a sentir al ganar el premio Andromina.